this night was never ending. So don't stop the dancing. Everybody. A la comunitat Nightlife dels Digital Hits. Avui inaugurem discoteca des d'Osona a Vic, la Bacanal. Senyors, jo no tinc paraules per aquesta discoteca. Tenim un festival aquí impressionant. Avui preguntarem a la gent què inauguraria si fos president o si ha inaugurat un cop alguna cosa. Senyors, comencem aquest reportatge. Estem molt contents d'avui estar a la Bacanal. Jo quedo parat de la festa que avui tenim aquí a la Bacanal, inauguració. Estem bonos, eh? Sí o no? Un moment, torno a dir. Estem bonos! Si ho dius tu, vull dir... Ho diuen tots, no? Ho diuen tots, ja. Ho comprovarem. Vine cap aquí. Perdona, vine. Està bona? Bueno, posaria un 8. Li posaré un 8, adeu. Tenir l'autoestima alta està bé. Ah, que sí? Sí o no? Sí, i tant. Escolteu, d'on veniu vosaltres? De Manlleu. De Manlleu qui la fica no la treu, sí o no? Sí! Ole! Voleu dir alguna coseta? Jo també ve de Manlleu, Sí o no? Sí, home. Sous bessona? No! És que us assembleu, eh? Sí o no? Jo no, eh? No ets pas el primer que ens ho diu, eh? Si vosaltres fóssiu presidentes, què és el que inauguraríeu? Una discoteca! Però per totes les edats, amb alcohol, sense límit. No, jo per totes les edats no, a partir de 16 o una discoteca així que és gran, que estigui guai. Voleu dir alguna cosa per Màxima FM? Voleu dir alguna cosa per la tele? No, gràcies, ja està. Ja està. Teniu un nòvio o no? No! Ja sé que... Jo no. A viure la vida, nosaltres. Voleu un nòvio ara mateix? No! Per què no? Perquè ens agrada massa la festa i els nòvios, Ai, no, ja sé. Què vol dir? Frenen, que et frenen! Jo no. Sí. Ara toca disco. Un moment. Jo tinc nòvio. Tu ja tens nòvio. Que vagi molt bé aquesta nit. Gràcies, igualment! Què tal? Molt bé. D'on veniu? De Prat. És impressionant, teniu una coordinació brutal. És que, a veure, ella és de Sant Boi i jo de Santa Eulàlia. Bueno, podem parlar, però contesteu tots els dos igual al mateix temps? Vale, va! Sí o no? D'on sou? De Lluçanès! Bé. Teniu nòvio o no? Sí, les dues. Tots dos teniu nòvio? Les dues tenim nòvio. Jo no. Vine cap aquí. No! És que jo no vull En vols una ara mateix? No, que... Teniu nòvia? Muchas. Voleu una de segura? Voleu una? No. Està voltant per allà, tio. Jo no ho entenc. Els tios no volen nòvies. No volen... Amb això tenim les que volem. Sí o no? Ja, m'ensenyo. Bé, està bé. Això... Coneixes en Miquel Vera? És una tauleta de xocolata. Ai. Sí o no? No. En Miquel no el supera ningú. Quantes hores aneu al gimnàs? 2 o 3. Sí o no? M'han dit que busqueu nòvia. Sempre que surt de festa busca nòvia. Quants anys fa que busqueu nòvia? 17. Les que es troben. Ja. I tu? 17. Escolta'm, el que preguntem a tots. Si tu fossis presidenta, què inauguraries? No ho sé, moltes discoteques. No ho sé. Tens nòvio, per exemple? No en tinc. Vols una ara? Sí. Ho ha dit molt convençudet. Sí. Espera't un moment. Vols una nòvia? Una nòvia? Sí. No, ara no. No vols una nòvia? Què va? Si tu fossis president, què inauguraries? Un follatorio? No podeu dir una cosa normal?
Pues, jo què sé, un hospital. Sí o no? Tu series el cap de cirurgia. Per exemple, bueno, jo soc puto ingeniero. Ah, sí o no? Jo, mira, soc un projecte que acabarà malament, però mira, jo ho intento. Vols dir alguna cosa per la tele? Ja ves, pues, apoyar tothom i a la merda del govern. Molt bé, que vagi molt bé aquesta nit. Igualment. Crazy all night long. Pretty lady is your song. So we gon' party until it's the end of the world, or at least until we're gone. So let's move it to this music and for once just lose control as we find out where this party ends. So tonight we're letting go. La gent es pensa que fem fotos i no! No! No fem fotos! Som-hi, No fem fotos! som-hi! Bacanali! Visca la Bacanal! Jo no he dit res, Jo encara no he dit res. Com? Què tal, com esteu? Molt bé, tu! D'on veniu, d'on veniu? De Barcelona! De Manlleu! Manlleu. Alemanya! Jo no, parles molt bé el català, Parles molt bé el català. No, soc de Tona, col·lega. Sí o no? Sí. Us què heu inaugurat vosaltres, a part d'aquesta discoteca? De moment, és el millor que hi ha. Alguna noia, potser? Encara no, però ja caurà. Ja caurà. Aquí en cauran, però per ell, que jo tinc nòvia. Nosaltres hem entrat per la porta i hi havia una cua impressionant, sí o no? Sí. La cua gegant, això vol dir que hi ha molta gent i que val la pena. Oh, sometimes I got the feeling. Yeah! Que no, Que no vull dir res. és aquesta, que li fa vergonya, Jo no. Per què? perquè no vull sortir. Però ja està sortint. És que aquesta, Home, ja està bé, bueno, és que ja Ja està bé. Ja està bé. Ja està bé. Jo no. Sí, ja està. Sí. Si fóssiu presidentes, què inauguraríeu? Res. Vaya merda, presidentes. Un centre comercial. De què? De roba. De roba. Jo no. Aquí un nòvio? Sí. I tu? També. Però està per aquí o no? Sí. I què feu? No teniu por? Per què? Home, no ho sé, en una discoteca poden passar moltes coses. Sí, jo confio en ell. Exacto. És molt maco, això. Les meves nòvies! No és mentida. Us acaba de desquartar la coartada, Tonight is the night that I just might fall in love with the girl of my life. Then I hope she's the type that'll party all night on the dance floor like she's the queen of her night, getting crazy all night long. Pretty lady, it's your song. We gon' party until it's the end of the world, or at least until we're gone. Dins de la platja o què? Home, de la platja no. La platja aquí. Perquè, bueno, tu els has preparat aquestes ulleres pel tema del focus, no? Perquè deuen... Home, és per la llum. És per la llum. És per la llum. Panys. Sí o no? És el meu cumpleaños. Felicitats. Gràcies. Quants en fas? 19 anys. Una cosa, i aquestes ulleres te'ls has posat expressament perquè és el teu cumple o les portes cada dia? Cada dia. Et dutxes amb les ulleres? Sempre. Tu, i com és que teniu aquests privilegis d'entrar aquí a la VIP? Perquè tenim molts diners. Tenim molts diners. No sé si ho esteu sentint. Harlem Shake. Atenció, perquè a veure si la gent fa el que fa tothom. A veure... Cap aquí. Està bé. Harlem Shake, no falla mai, Impressionant, des de la Bacanal. D'on veniu vosaltres? Som d'aquí, Vic. De Vic? Sí. Com la teniu, la llangonissa? Bé, ben grossa. Sí, Tu també ets de Vic? No, Sant Julià. Sant Julià. D'on ets tu? Vic. Deixa el mòbil. Vic. Estàs parlant amb la nòvia o no? No. Què li diu? Estic al podi, fent de la todo, Pobre d'ell, que es col·loqui amb l'altre. Ara, està bé. Voleu dir alguna cosa per la tele? Molta... Gràcies. Molta. Un petó a totes les noies. Ha quedat clar, noies? Ha quedat clar? Bona nit, som seguretat. Què porteu al bolso? Jo el mòbil, els diners, ja està.
Mòbil, diners. No està permès, eh? No que no. No, perquè causen unes radiacions que no són bones per al públic que t'envolta. Hauríeu de desconnectar el mòbil, no? Teniu nòvio? No. Teniu intenció de buscar nòvio avui aquesta nit o no? Ara no. Doncs no. I ja quan arriben aquestes hores és que ja quasi no tinc veu, senyors. Ha estat un plaer avui inaugurar la Bacanal des d'Osona a Vic. Un festival que aquí, vull dir, serà a les 8 del matí, hi haurà un pollastre impressionant muntat en aquesta sala. Senyors, ha estat un plaer com sempre, gràcies per la vostra atenció i que vagi molt bé. Apa, adéu.